Els Mossos d'Esquadra han detingut un home relacionat amb la mort de l'home trobat al riu Ebre el passat 17 d'abril. Segons ha avançat el Caso, l'home assassinat era el que va desaparèixer després d'una festa el dilluns de Pasqua, després de participar en una festa en una finca al barranc de la Llet. El detingut, conegut de la víctima, també havia desaparegut aquella mateixa nit, amb 30.000 euros a sobre, i sospitaven que hauria pogut marxar del país. Tot i això, este dimarts a la tarda se l'ha pogut detindre a Tortosa.